Les cooperatives de la Ribera han decidit unir forces per a intentar lluitar i frenar la greu crisi que està patint el sector en estos moments. Nosaltres hem vingut fins al Ginet, a la cooperativa Coagri, per a parlar amb el seu president, amb Enrique González, i també amb Jesús Tortosa, que és el president de la cooperativa de Benifaió, Cooca. Ells són, de moment, les dues cooperatives que han signat aquest conveni. Anem a saludar-los i a preguntar-los en què consisteix este conveni i amb quins objectius s'ha creat. Molt bon dia, Enrique. Bon dia, jo soc Enrique. Sí. Molt bon dia, Jesús, també. Hola, bon dia. Bueno, en primer lloc, un conveni, de moment, entre aquestes dues cooperatives. Amb quina finalitat o com van sorgir les primeres relacions per a dur endavant aquest conveni? Pues les primeres col·laboracions que parla Jesús i jo ja fa temps, entonces estiguérem mirant i parlant perquè creguem que el que són les cooperatives en la infraestructura que tenen o se fan grans o realment no anem a poder subsistir. I un poc va ser aquesta la inquietud que agarrarem els dos. Va dir, anem a provar ara a fer una col·laboració i a veure què és el que és, que no té per què deixar res mal, i en això estem. I això és, de moment. Jesús, també per la teua part, aquesta inquietud, òbviament, també des de la teua perspectiva et preocupava perquè la crisi que està vivint el sector és important a dia d'avui. Sí, és evident que la situació és complicada, la situació del sector cada vegada és més complicada i a la vista està. I, clar, igual Enrique que jo, des de fa temps estem parlant d'aquesta possibilitat d'unir força, que és l'única manera de poder ser competitius en aquesta situació tan complicada. I, bueno, som dues cooperatives en un perfil d'agricultor molt similar, per lo qual perfectament creguem els dos que això pot funcionar i estem completament convençuts que això és el principi d'una fusió en la qual en un futur podem treballar i donar resultats al sector que s'ho mereix. Perquè, Enrique, quan se va signar aquest conveni? L'any passat ja, no? L'any 2021. Això va ser l'any 2021 i signaren que de fet anàrem els dos consells rectors i perquè els dos consells rectors se feren participar d'aquest conveni i fèrem un conveni interactiu. Què vol dir un conveni interactiu? És un conveni que deixem la porta oberta a altres cooperatives que creguen en el projecte que estem creant tant Cooca com Coagri. I això és el modo que tenim un poc de lluitar contra el que ha dit Jesús. Perquè és que o te fa gran i canalitzes tot a realment una sola eixida o realment anem per l'aire quasi totes les cooperatives. Com he dit, Enrique, Jesús, el 2021 se va signar aquest conveni i a partir d'ara quines accions aneu a emprendre? Bueno, hem començat en el cultiu del quequi. El quequi, com cada any, en tots els problemes que sorgeixen, que no són pocs, hem començat comercialment a treballar junts. Hem hagut una bona col·laboració a lo llarg de tota la campanya, una bona sintonia a lo llarg de tota la campanya, per la qual entenguem que el següent pas ja està a la vista, ja està raonat i hi ha que pegar-lo. Hi ha que pegar-lo per aconseguir crear una cooperativa de les dues, una forta per a poder estar ahí en el mercat seguint-ho només. I vostès ja ho veuen, esta és la manera en què les cooperatives de la Ribera han unit forces per a poder dignificar el sector i, sobretot, assegurar un futur millor per a tots i totes.